vagis d'aquesta manera. Au, va, seu. Hola. D'ara endavant treballarà amb nosaltres. Es diu Haruhara. Haruko, encantada de conèixer. Aquesta tarda han atropellat el teu pare. Amb una moto? Tant de bo t'hagués mort. Doncs mira, l'he contractat perquè faci la feina de la casa. Què? Que aquesta portarà a la casa? Deu fer conya, oi? Val més que la facis fora! Ho vaig veure tot. Vaig veure com en Naotakun s'embolicava amb una noia. Amb una noia? No ens vam embolicar pas! T'he dit que no cridis! I ara aquesta desvergonyida, eh? Em vaig trobar la Mamimi! La Mamimi? No et va pas bé! És Sangeman número 1! No deus haver aprofitat que no hi és el teu germà per fer amistats perilloses, oi? Que li vas pessigar els pits? Què li vas fer, eh? Que vol fer furicuri? Que vol fer xaca-xaca? Au, vinga, què vols que faci jo? Si encara sóc un nen! Es pot saber què és això? No és pas el teu Gundam Hammer? Què? Mira, quan parlen de Gundam sempre diuen total és un anime de robots. El dibuixant és en Tomino, oi? Però què dius? No t'entenc. Canviem de tema. Naotakun, tu t'assembles a mi, segur que ho vas fer. Oi que li vas fer xaca-xaca? Ah, ja ho entenc. M'hem fet company. Haruko, tu què en penses del xaca-xaca? De la butxaca? No, d'un xaca-xaca com cal. Amb sal? No, dona, no. Et parlo d'una cosa molt més forta. Morta? No, com pot ser que no m'entenguis? Si és ben senzill. Conill? Però què dius? Marius? No, senyor ex-redactor, no sabia que tenia una dona tan jove i guapa. Mare meva, amb ella hi faria un xaca-xaques de zombi! Mira, veus? Poses les mans així i apa! Furicuri, xaca-xaca! Sí, sí, jo ja hi tinc aquesta mena de relació amb en Naotakun. Com s'entén? Quina mena de relació? El boca a boca! Però... Xaca-xaca-xaca-xaca-xaca! Per què li has hagut de dir? Ja ho entenc. Com que viviu a la mateixa casa, teniu una relació de xaca-xaca. A mi tant me fa, això del xaca-xaca. Us ho penseu muntar aquesta nit o què? No diguis criaturades. I què en fas del desig de xaca-xaca? Te l'amagues sota l'esparadrap, oi? Per què el portes, si no? Deixa-m'ho veure. Ja no, home!